El Consell d'Eivissa ha signat un conveni amb Foment del Turisme per un valor de 150.000 euros per finançar actuacions de promoció de productes turístics relacionats amb la salut i amb el benestar i també amb la gastronomia. El conseller ha explicat que l'objectiu és reivindicar el producte local i concentrar els esforços del sector públic i privat. Les oficines de turisme disposaran de tota aquesta informació. Un dels esdeveniments que es promocionarà seran les jornades gastronòmiques que es duran a terme al mes d'octubre. Concentrar esforços de les diferents entitats, tant de sector privat com de sector públic, per promocionar aquests clubs de producte que creiem molt importants, la gastronomia, com la salut i el benestar, que són dos motius importants per que visitar Eivissa. Esperemos que sea de éxito para la isla de Eivissa a nivel promocional y podamos llegar a todo el mundo con la buena oferta de gastronomía que tenemos aquí.